està a la punta. Que passi, passi, guanyo. Sí, està en un grup de... Ah, sí, sí, sí. Hi ha un molí de l'oli de Carregadell amb el número 2 de l'art cosmètics amb olis i productes naturals
La teva del sunyer amb fruits secs. Llavors ens anem a davant de Cat Gili, que hi ha candeles amb pulseres per a la investigació. Cosa d'abril, que tots ja coneguda, la polisteria i detalls de decoració. A continuació, el rebost de pals, que ocell amb oli, amb olives i amb fruits d'oliva. Blanc, molt ara té l'oliva. El fruit per plat, el fruit sec, bunyol i tot el fet. Després ve la Montserrat, el Tossau, el Cedres i Penjoll. Suposo que us puc explicar que aquest bosc guarda un immens tresor. Prometeu no explicar-ho a ningú? D'acord. Sabeu el que és un tresor, oi? Un tresor és alguna cosa que té un valor molt preuat, que és molt buscat perquè per algun motiu és especial. Doncs la joia del bosc és aquí amb mi. El tresor és en aquest bosc. Per sort, té un munt de protectores, les aus rapinyaires. Les voleu conèixer? Us mostraré primer els protectors de la nit. Ei! Hola, mussol sol! Ara parlava de tu. El mussol sol guarda el tresor de nit. Quan tothom dorm, la lluna comença a treure el cap. Però si vens acompanyat de la ginesta... La ginesta és la fada, mare i protectora de tot el bosc. Viu entre els arbres des de molt abans que jo germinés. Sempre ha guardat les joies del bosc, arbres, plantes i animals. I ara, vigila també el tresor de molt a prop perquè ningú li pugui prendre el bosc. Oliva, vull presentar-te uns amics. Ella viu al capdamunt d'una antiga masia que queda molt a la vora. Des d'allà, pot veure el bosc en el seu conjunt i fins i tot el poble. Sempre busca cases de camp aïllades, campanars, pallers, antigues cases en runes o llocs deshabitats per fer-hi niu. Tot i que li agrada molt passejar a prop de llocs habitats. Hòstia, no, perquè això ni m'ho porto, vull dir, aquí no, no tinc res, és l'aire que m'emprenya. Dàlit en natura. La tècnica aquesta d'activació consisteix en despertar la llavor del seu estat de latència per mitjans completament naturals. I així poder menjar-la. Home!
I després el que coneix les propietats de l'aigua de mar és només el xapapote i los cilindros, això que va dir el Rajoy, amb quants i quants anys va, però allò s'ha quedat net. L'aigua de mar és s'autoneteixa, però té molta força. Llavors, és evident que si tu vas a agafar l'aigua i allà que ha de passar un vaixell, també, doncs, allò, però si depèn d'on la vagis a agafar, que no hi hagi, jo què sé... Cap de boca dura, de cap... És bastant fàcil de que la cosa estigui bé. Vull dir, que realment, ara certificada, pues ja està bé de que... Això l'aigua de mar, aquest negoci, fa molts anys, eh? Vull dir, i a les farmàcies, vull dir, sempre hi ha hagut gent que... Vull dir, laboratoris que han venut aigua de mar, però potser 10 vegades més car del que s'està venent ara. Vull dir que no és ja... I la idea, el que hi ha ara és, pues, tots els laboratoris i les grans empreses, és tot el que és la, diguéssim, bueno, la vella sabidoria de la gent gran, de les plantes i tot, pues, tot és això, és aplicar-ho i ells, però que nosaltres no ho sapiguem res, perquè no els interessa, vull dir. Se trata de buscar los dos saludos del que sea. Thank you.